dels països catalans no podem fer res més que mirar cap al RIF, mirar amb respecte i solidaritat per donar-vos tota la força, per donar tota la força a un poble que pacíficament està reclamant el que li pertoca, els seus drets. Per això, avui hem convidat a participar a un figuerenc i rifeny, membre del Comitè Gironí de Suport al Moviment Popular Rifeny, Zohair Rotbi. Bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Com han dit els meus companys, jo sóc en Zohair, d'aquí de Figueres, i vinc del RIF. Sóc originari del RIF. Doncs avui estic aquí per explicar una mica la situació a lo que està passant al RIF. Demà farà 10 mesos que hi ha unes protestes al RIF, a la regió del nord del Marroc. 10 mesos que la gent surt al carrer, mobilitzacions pacífiques i amb unes demandes socials, socioeconòmiques. Aquestes protestes van ser a causa de la mort del peixater Mohsin Fikri, allà a l'octubre de l'any passat. Des de llavors, al RIF, a tot el que és el RIF, hi ha mobilitzacions quasi diàries. Mobilitzacions que van sorgir primer per aquesta raó, per la mort d'aquest jove de 31 anys, però aquest moviment que es va articular després era un moviment per demanar l'aclariment dels fets que van portar a l'assassinat d'aquest noi. Però més tard aquestes reivindicacions van sumar altres reivindicacions que són reclamacions socials. Aquestes reclamacions socials són uns drets bàsics de qualsevol persona. El moviment que s'ha articulat és un moviment de joves d'entre 18 i 30 anys, joves que són universitaris, joves a l'atur, joves que són de diferents moviments socials i que estan indignats amb la situació que es viu al RIF, una situació de precarietat econòmica, de precarietat social. Això va portar a què s'articula aquest moviment, el que es diu ara avui en dia Moviment Popular Rifeny. Aquest moviment va establir unes reclamacions bàsiques, que són unes reclamacions molt concretes, que són que es demanen hospitals, es demanen universitats i es demana feina. I també hi ha una demanda que és l'aixecament de la militarització sobre la regió de RIF. Per tant, són quatre demandes concretes. Aquestes demandes van tenir un ressò a la societat, al poble. El poble les va entendre, les va fer seves. I a partir d'aquí el moviment comença a créixer, a ser gran, a expandir-se, a saltar de poble en poble, de ciutats en ciutats, i cada vegada se suma més gent. L'estat del Marroc no va entendre aquestes demandes, i el que va fer el Marroc va respondre amb més militarització. Actualment a la regió de Lucemas hi ha uns 25.000 efectius de forces de policials i militars. Estem en una situació que hi ha més de 370 persones detingudes. Això va ser en tot aquest temps de 10 mesos. 10 mesos és un moviment que la presentació ho van definir molt bé, és un moviment pacífic. I amb aquestes persones a la presó el que s'ha fet és encara
ha fet pujar les protestes, encara ha fet agreujar la situació. Ara mateix, les reivindicacions que té aquest moviment, la primera és la llibertat de les activistes, però també les demandes que he comentat abans. La regió de Rif és una regió molt coneguda històricament. Històricament, aquest últim segle va estar colonitzada per l'estat espanyol. Aquesta regió en si és una regió que mai ha acceptat els colonitzadors. Mai ha acceptat Espanya, mai ha acceptat França. I amb el Marroc està passant el mateix. El moviment Rifen també s'ha articulat a Europa. A Europa s'ha articulat en diferents grups, en diferents comitès. A nosaltres, a Girona, a les comarques de Girona, també hem constituït un grup de suport. Amb aquest grup el que intentem ajudar és donar a visibilitzar aquest moviment, les seves demandes i també buscar complicitats a la societat catalana i a la societat espanyola i a nivell d'Europa. També volem pressionar les institucions i d'aquesta manera es tinguin en compte la violació de drets humans que està infligint l'estat del Marroc cap al poble rifen, cap al poble amazic. Nosaltres, des del moviment popular rifen, a tota Europa, ha convocat una manifestació per aquest diumenge 30 de juliol a Barcelona. Una manifestació que participarà molta gent. Vindran gent de diferents ciutats europees, de Brussel·les, de París, d'Amsterdam i d'altres ciutats. I també de Catalunya i també de la resta d'Espanya. En aquesta manifestació que coincideix amb la festa del tro, hi ha rumors que el rei deixarà en llibertat a les activistes. Però nosaltres no ens confiem i nosaltres seguirem pressionant des d'Europa perquè el que està passant al Rif és molt greu. Els mitjans de comunicació oficials estan desapareguts, no surten les notícies. Estem parlant d'un moviment de joves, un moviment pacífic. Les seves demandes, hem dit abans, són socials. Fins ara no ha articulat cap reivindicació política, tot i que l'estat del Marroc fa veure que hi ha intencions polítiques o reivindicacions polítiques. I això li dona dret o li dona legitimitat per reprimir, per detenir i per empresonar a les activistes. Nosaltres, a Figueres, estem intentant de presentar una moció a l'Ajuntament de Figueres per buscar el suport dels grups municipals perquè ens donin suport al moviment popular rifen. I també ho estem fent a altres municipis d'aquí, de les comarques de Girona, i intentem, i també ens agradaria, que aquesta moció arribés al Parlament de Catalunya i, per què no, també al Congreso de los Diputados. Podria estar parlant molta estona sobre el moviment popular rifen. Podria parlar de les accions que fa, la creativitat que ha demostrat aquest moviment. Les mobilitzacions són totes novedoses, manifestacions amb espelmes, manifestacions amb flors, campanyes de difusió a les xarxes socials, accions a les platges, fins i tot a les platges el règim del Marroc reprimeix els manifestants, fins i tot a les platges.
a les platges, els reprimeix a les muntanyes, els reprimeix a tot arreu. Però aquests joves del moviment popular rifent han perdut la por i no estan disposats a tornar a les cases. El moviment des del primer moment, quan va articular les demandes, va dir: si s'atenen aquestes reivindicacions, nosaltres tornarem a les nostres cases. Però si no, estarem al carrer, estarem als carrers, no abandonarem els carrers. I de fet està sent així. El moviment està brutalment, està rebent una repressió brutal, detencions. També fa poc, fa una setmana, justament el dijous passat, que hi havia una manifestació que ja va ser convocada abans que hi hagués els detinguts. Aquesta manifestació va ser durament reprimida, deixant un mort, tot i que el règim no el vol declarar, un mort que està en coma i no sabem res d'aquest noi, un noi de 24 anys. I la situació no pinta per a bé, no pinta per a bé. Nosaltres des d'aquí, des de la diàspora, estem molt preocupats per la nostra gent, per els nostres familiars. Jo sé que molta gent aquí sap el que està passant perquè són persones que estan conscienciades, que estan en moviments socials, etc. I tenen informacions, però també hi ha molta gent a Figueres i arreu que no saben el que està passant al nord del Marroc, que no saben el que està passant a dues hores de Barcelona en avió, a 14 quilòmetres del Gibraltar, al nord del Marroc. És molt greu. Compartim un espai que és la Mediterrània. Compartim moltes coses. Però a vegades estem molt allunyats de la lluita cada dia. La democràcia és a tot arreu, no només a Espanya, a Europa. També la democràcia la necessitem arreu. Per acabar, vull dir un parell de dites del líder o del president de la República Rifenya, Rifenya Abdelkrim, el senyor Abdelkrim. Va dir: en la llibertat no hi ha solució intermitja, no hi ha solució mitjana. I una altra dita que va dir l'Abdelkrim, que quan el colonialisme, una victòria del colonialisme és una derrota nostra. I una victòria del poble és una victòria nostra, independentment del lloc on passi la lluita o la guerra. És tot i gràcies per escoltar-me.